que són darrere l'altre. Efectivament. Efectivament, ara li explicaven a en Joan Carles la quantitat de problemes que tenim. Fèiem una anàlisi una mica de tot el que ha creat aquesta punyetera crisi de dretes, creada per les grans multinacionals i per els bancs, creada per els polítics que han estat incapaços de posar ordre en els comptes de les comunitats autònomes, ajuntaments i govern estatal. Per això, nosaltres creiem que aquesta crisi de dretes té solucions d'esquerres. Que sí? Existeixen solucions d'esquerres perquè considerem que podem fer molta feina en aquest sentit. És per això que també elaboram propostes des d'aquesta perspectiva, des d'aquest prisma, que ajudin a combatre totes aquestes dificultats. És cas, per exemple, que creiem que s'ha de fomentar moltíssim l'economia social, l'economia verda i també l'economia intel·ligent. Hi ha altres coses, com per exemple protegir, sobretot en els més desvalguts. Aquestes famílies que no arriben a final de mes necessiten ara més que mai que qualcú els doni el seu suport. I és evident, i està ben clar, que els governs que ara mateix tenim no ho fan. També considerem que tant en sanitat com en educació no es pot retar en absolut. Estem veient com els governs, tant autonòmics com estatals, estan precisament retallant en aquestes qüestions que són bàsiques per al manteniment del benestar. Per tant, hem d'apostar perquè no existeixin retades en aquests àmbits. I és clar, és evident que s'ha de retar l'estructura, l'arquitectura política d'aquest estat espanyol, que està sobredimensionada, però sobretot anar molt alerta a no retar allò principal i primordial pels ciutadans. El benestar social és intocable. I observa una cosa també, Silve, i és que són les administracions petites, els ajuntaments, els consells insulars, també en bona mesura els governs autonòmics, aquells que suporten el pes d'aquells serveis que són bàsics per als ciutadans. En canvi, l'Estat, que s'ha anat desproveint de totes aquestes competències, continua creixent. Es continua gastant molt en exèrcits, mentre la seguretat ja no depèn de l'Estat. Es continua gastant molt en competències que ja no són de l'àmbit competencial propi. És necessari que es facin reduccions, però qui primer ha de mirar les reduccions és la gran estructura de l'Estat. Per això creiem que des de les institucions estatals han de ser capaços d'enfrontar-nos a tot això. I el resultat d'això és que sempre perden els mateixos, sempre hi surten a perdre els mateixos. I això és el que ja no pot ser més. Fins aquí hem arribat. Dia 20 de novembre volem solucions reals a problemes reals. Volem que les persones siguin el primer. Invertir en les persones és la millor inversió econòmica que es pot fer.